Avui, 25 de novembre del 2021, commemorem el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones i volem que totes les accions i tots els actes al voltant d'aquesta data s'estenguin tots els dies de l'any. La lluita per una vida lliure de violències ha de ser diària. En un món cada cop més accelerat i canviant, hi ha estructures que es resisteixen a canviar, com ara les causes que provoquen tots els tipus, formes i àmbits de les violències masclistes. D'aquestes formes de violència n'hi ha que evolucionen, altres que sorgeixen i altres que són reconegudes, tal com ha succeït a partir de la Llei 17/2020 de 22 de desembre, que modifica i amplia la Llei 5/2008 del 24 d'abril del dret a les dones a erradicar la violència masclista. La modificació d'aquesta llei introdueix el reconeixement de noves formes de violència, com ara la violència obstètrica i la vulneració de drets sexuals i reproductius, la violència de segon ordre, la violència vicària, la violència digital, la violència en l'àmbit de la vida política i de l'esfera pública, la violència institucional. Totes aquestes formes de violència recollides en aquesta norma volen destacar l'impacte i la indignació que produeixen, al mateix temps que també ho fan les violències sexuals, les quals ens sacsegen intensament. Des d'aquí, avui, 25 de novembre, volem reiterar tot el nostre suport i la nostra empatia a les supervivents i al seu entorn. No podem continuar consentint que les dones visquin amb por, amb la llibertat coartada per l'amenaça d'unes agressions sexuals que ja haurien d'estar desterrades d'una societat democràtica i lliure. Les violències sexuals atempten contra el principi de llibertat individual. En aquest sentit, la Llei 17/2020 recull per primer cop una definició del concepte de consentiment sexual, que s'estén com la voluntat expressa, emmarcada en la llibertat sexual i en la dignitat personal, que dona pas a l'exercici de pràctiques sexuals i l'avala. La prestació d'aquest consentiment s'ha de fer des de la llibertat i ha de romandre durant tota la pràctica sexual. No hi ha consentiment si l'agressor crea unes condicions o s'aprofita d'un context que directa o indirectament imposin una pràctica sexual sense contemplar la voluntat de la dona. Malgrat l'avenç en la identificació i visibilització de totes les violències masclistes, queda un llarg camí per conscienciar la societat sobre aquestes violències, perquè dins del ventall de reaccions, la negació i l'actitud defensiva continua sent la reacció més habitual dels homes. Avui, però, volem emfatitzar totes les accions individuals i comunitàries que són fonamentals per a erradicar les violències masclistes, les accions que constitueixen una font de suport i resiliència per a les supervivents, les que demostren compromís, implicació, coratge i ètica, les que acompanyen des de l'autodeterminació i que fan sentir les supervivents que no estan soles, abans, durant i després de qualsevol agressió masclista. Cal, doncs, articular i coordinar les actuacions necessàries contra tots aquests tipus de violències masclistes ja existents, ara ja identificades i emparades per la Llei 17/2020, i dotar-nos d'instruments efectius per combatre totes aquestes violències. N'és un exemple el nou protocol d'abordatge de les violències masclistes a Catalunya, que ha de vertebrar els circuits d'actuació tant des de les comissions d'àmbit local com des de la Comissió Nacional. Davant de totes aquestes violències masclistes tenim un gran repte, actuar de manera estructural i preventiva i comptar amb tota la població i tots els territoris. Que les dones gaudeixen de vida lliure i digna en qualsevol espai i àmbit ha de ser l'eix de totes les societats democràtiques i de les seues institucions. Està en mans de totes les persones que formen part de la societat la dignitat d'exigir al patriarcat i la seva ideologia masclista. No podem oblidar que cal activar i connectar el sentiment de responsabilitat en els homes, perquè de manera individual i col·lectiva assenyalin les conductes i actituds masclistes pròpies dels seus iguals i se n'allunyin. Cal desobeir els mandats de la masculinitat més tradicionals i dominants, que és realment molt sovint a les xarxes i als espais digitals i en tots els àmbits de la societat. Necessitem crear nous referents per construir milers de masculinitats responsables, lliures, igualitàries, diverses, inclusives i cuidadores. Només així, tenint aliances i complicitats, podrem construir un teixit comunitari i una xarxa de recursos que siguin font de salut i qualitat de vida per a totes les dones i tots els col·lectius oprimits d'aquesta societat. Necessitem estendre la cultura dels afectes i les cures. Necessitem vincles segurs, respectuosos i amorosos en tots els àmbits de les nostres vides. Com diu Bell Hooks, considerem l'amor com una acció més que un sentiment, per acceptar la responsabilitat d'estimar. Estimar
des de la llibertat, la igualtat i el respecte per una vida lliure de violències masclistes. La Ràpita, 25 de novembre.